T'haig de dir que generalitzar tampoc és gaire bo, no? en aquest moment. Sí que és veritat que no estem en un moment de rendiment òptim, però també t'haig de dir que m'han sorprès gratament. Què vull dir? Que quan les forces s'han aguantat, l'equip semblava xispós, amb alegria, amb una certa intensitat, tant defensiva com ofensiva. I això, en aquest sentit, bueno, podem estar molt contents. Després ja era un intentar doncs, estar ben situat, intentar pensar més i córrer menys i, bueno, i ser més posicionals en quant al joc defensiu, no? Intentar sortir a la contra per acabar i definiquitar el partit. No ha estat així i bueno, jo t'haig de dir que estem treballant molt bé. No oblidem que encara ens queda 3 setmanes per ajustar perfectament, 2-3 setmanes per ajustar perfectament l'aspecte físic i bueno, i hem d'estar satisfets amb el treball que estan fent cada jugador. No? Crec que ell doncs, s'ha adaptat força bé, la seva experiència, la seva qualitat, fa que, bueno, que jugui amb una tranquil·litat i amb un saber estar fora de lo normal. No? T'haig de dir que tot i que, com tu dius, està a prova, és un futbolista que bueno, ja fa uns dies que estem negociant la seva incorporació, forces dies, no? Pràcticament des que va arribar, i en aquest sentit crec que en els propers hores, dies, ell està pendent d'alguna cosa, doncs intentarem concretar el seu fitxatge. No? Saps què passa? Que en Juanjo, quan en Raúl li va passar a Tòquio, va sortir i ho va fer força bé. És un jugador molt intens defensivament, amb una molt bona lectura tàctica i després té bon domini del joc aeri i bon sentit de l'anticipació, perquè no ho hauria de fer bé. No? I crec que ell ha estat força bé, ha estat aplicat en les tasques defensives, ha manat moltíssim, ha tingut bona comunicació i bona coordinació amb MBK en situacions de cobertura. I bueno, jo en aquest sentit crec que en Juanjo pot jugar sense cap problema. Crec que tots els jugadors estan a disposició dels tècnics quan i on se'ls demani. I en aquest sentit el jugador pues, se l'ha de felicitar perquè està traient bon rendiment amb solvència tant com a pivot com a central. No? Bueno, és evident que hem acabat diferent a com hem començat. No han estat 5, sinó han estat 3 jugadors més 2 jugadors que estaven a prova, tant Coque com David Payán. Però com una valoració ràpida, primer, crec que aquesta és la línia, no té cap sentit que vinguin a jugar aquests jugadors del filial si després no, això es queda només en un fet puntual, sinó que hem d'intentar donar-li continuïtat. Tots 3 jugadors estan, bueno, estan amb una generositat en l'esforç extraordinària, s'estan aplicant moltíssim per tal de donar el nivell i el rendiment que exigeix el futbol professional i sobretot doncs, Gerai ens està sorprenent gratament, és un jugador que està bueno, doncs, jugant amb una soltura i un desparpajo i un descaro que bueno, que en aquests dies ens està sorprenent gratament. Els altres, poder per demarcació, bueno, hem de tenir pausa i hem d'estar tranquils. Són jugadors del filial, però que alternaran i estaran a cavall tant en entrenaments com, per què no, en partits amb el primer equip. Per tant, hem d'estar tranquils. Jo t'haig de dir que aquest futbolista, pràcticament, el contacte que hem tingut ha estat testimonial en aquesta temporada, perquè el futbolista, quan es va incorporar, tenia algunes petites molèsties i encara estava en un procés de final de recuperació, i després van viatjar a Tòquio i ell no va viatjar. No? El vestidor era coneixedor de quina era, bueno, pues, la nostra intenció respecte al seu concurs en aquesta temporada, i bueno, nosaltres no estem per fer valoracions, sinó simplement per defensar els interessos de la pròpia entitat, del club i del col·lectiu. I en aquest sentit t'haig de dir que a mi personalment aquest assumpte em rellisca bastant, entre altres coses perquè ara mateix només estic immers en allò que em dona rendiment, que és la preparació de l'equip de cara al primer partit de Lliga, i els jugadors estan immersos en el mateix. No? O sigui,
Home, és evident que no són impermeables a les notícies que puguin sorgir, però per una altra banda tampoc ens dediquem ni perdem gaire ni invertim el temps en res més que no sigui la preparació de l'equip de cara al primer partit. Bueno, a mi m'agradaria que fos un 4-4-2, el que passa és que per característiques personals de cada jugador Gato té més tendència a venir a recolzar el peu, mentre que l'Aníbal és més un davanter de referència, no? Bueno, no sé si serà una mica el sistema de joc de referència. El que sí que puc dir és que a mi m'agrada jugar amb efectius, amb tenir presència física en els últims metres, i que també la incorporació d'Edgar, veurem amb la incorporació d'Edgar veurem quins recursos i quins arguments podrà tenir l'equip ofensivament, no? Per tant, bueno, jo crec que no és un, per mi ja ho vaig dir, no és tan important el sistema com la idea, i la idea crec que d'intentar generar superioritats intentar generar superioritats per dintre, o buscar pilotes a l'espai a l'esquena dels defensors, o que intentar agafar les segones jugades que puguin caure de l'Aníbal, per mi em sembla una bona proposta. Si a mi les afegeixes que la incorporació dels laterals generen situacions de dos contra un que són molt interessants per l'equip. Sens dubte, ho farem, i a més crec que ens servirà per prendre algunes decisions, també per dosificar esforços i com a una prova més de cara a ajustar alguns conceptes que encara estem per millorar de cara al proper partit, no? Al primer partit de Lliga. Per tant, crec que és una molt bona prova i molt bona oportunitat per poder que aquests jugadors que han tingut menys minuts aquesta setmana es puguin tenir el dimecres. Jo t'haig de dir que Marc Fernández és tan susceptible de poder ser incorporat com qualsevol altre jugador que hi ha al mercat. A dia d'avui és un jugador que encara no ha signat, i tot i que pràcticament us heu avançat, no sabrem si en les properes hores finalment s'acabarà incorporant o no. Respecte al tema dels centrals, t'haig de dir que, home, és evident, actualment tenim una necessitat molt puntual, no? que és la dels centrals. No esperàvem l'imprevist del Goni i del Raül, i bueno, lo del Raül, doncs se li han fet unes proves i en principi doncs el diagnòstic no pintava gaire bé. Per tant, hem de veure quines possibilitats existeixen al mercat, veure quines possibilitats són susceptibles d'incorporar, i després, no pel fet de que tinguem una necessitat molt puntual ens hem de precipitar en la decisió, sinó que bueno, aquesta decisió ha d'estar molt ben consensuada, molt ben pensada i meditada, i intentarem doncs ajustar al màxim que aquesta decisió sigui, jo entenc, la impaciència dels mitjans de comunicació de la gent per incorporar algun jugador en aquesta demarcació, però tampoc volem precipitar-nos i volem fitxar aquell jugador que de veritat pugui sumar esforços i en benefici del col·lectiu. Bueno, jo t'haig de dir que la predisposició del jugador ha estat total. Nosaltres ja en el seu moment, tot just al començament de quan es va incorporar, ja li vam manifestar el nostre interès de poder-lo incorporar. Evidentment va venir unes condicions físiques que tampoc eren les millors i les més òptimes per poder treballar. Ha fet els deures i els ha fet molt bé, perquè els hem avaluat objectivament, i ara està en un moment, jo crec que força bo, per poder competir. Nosaltres ara intensificarem aquestes gestions, que ja estem en presència física aquí, i bueno, intentarem arribar a un acord. La predisposició del jugador és total. I per una altra banda, no és només un problema de diners, no? Sinó d'alguna clàusula on el jugador pugui tenir la possibilitat de jugar en una altra categoria si és que tingués la possibilitat, no? El cas de Víctor és una incògnita, en el sentit de que ell encara té molèsties si és de difícil pronòstic. El diagnòstic està clar, però és de difícil pronòstic. S'està fent un tractament interessant amb unes plantilles.